Hola i benvinguts al moviment ondulatori del vostre canal sobre jocs de lluita de confiança. Avui toca un altre vídeo del Melty Blood i és que ja hem vist com juga als Estats Units, ja hem vist com juga a Japó i ara toca veure com juga Brasil. Aquest torneig va ser del 10 de juliol, o sigui fa uns dies, i la veritat és que té molt bona pinta ja que el Melty Blood és un joc molt divertit, així que no m'enrotllo més i comencem a veure'l. Doncs ja directe li donem, pim pam, com veieu és Melty Blood Brasil, no és, està en el seu Twitter. I res, a veure com juguen aquests dos, perquè la veritat és que no sé com juga Brasil. Estats Units està arrasant, Japó està també, li estan donant molt a Japó, aquest joc triomfa moltíssim, i no sé com van els brasilers. Així que anem a analitzar una miqueta la tècnica, ja que ens n'anem a l'Evo en un parell de setmanetes, que sembla difícil. De moment veiem que això és un safe jam, o sigui, té que respectar el personatge de la Noel. D'acord? A la Gustop. Aquí una miqueta jugant al neutral d'aquest joc, saltant, perquè aquest joc és increïble com es juga a base de saltets. I aquí molt bé, ha fet un salt en neutral sense apretar cap botó per ficar-li el shield i l'altre anar cap a baix i l'ha castigat. Molt bona reacció per la seva part. Però és que com estan aquestes dues germanes, la veritat és que estan molt fortes. I seguim, molt ojo perquè la Noel en el seu atac que tira la llança al final és overhead. Per tant, tu et pots defendre tot el combo a baix però després te l'has de defendre a dalt. Aquest combo que fa la Hisui treu molt de mal i a sobre li deixen aquest stand, no? Et pot fer el fake taula into low, és molt difícil de veure. I l'està matant a base de safe jumps. Però totalment, eh? L'ha matat a base de fer safe jumps i l'altre no respectar una puta merda. O sigui, és molt perillós. No veig gaire diferència entre com juga Amèrica. Hi ha molts, el Lunar Face, per exemple, juguen molt amb aquest estil. I la veritat és que pel personatge de la Noel hauria haver-se aixecat rebentant la barra de la lluna, això, però no la té que malgastar ja, la té que malgastar quan s'aixeca. Ai, aquest és un reset pesetero que no li ha sortit bé. No li ha sortit molt bé, ja que si no entra el xorri no entra el següent. Vale, m'ha agradat. Ah, no, es pensava que s'abria el reset. Aquí ha de vigilar, no et pots... Quan et tiren el banish per darrere, jo normalment accepto el mal, ja que no hi ha, ja, a no ser que facis o apretis cap botó, sol és un hit i el mal és molt suportable, no treu gairebé cosa. Un altre d'això és que si estàs apretant un botó al shell o t'entra en counter, entres en l'estat aquest de fa del counter i aquí sí que fa molta pupa. Així que si tu no apretes cap botó i et peguen, la merda de mal que et fa ja surt a compte. A més que després, segons amb quin personatge, pots arribar a pressionar. Seguim amb el combo, això... acaba amb reset, però no, està molt atent al Cristo. Cristo es diu, molt bé. Uf, molt bé. Ha guanyat 1-0. I tornem a la pantalla de i tornem a la room. No sé ben bé per què ho fan, suposo que és per descarregar pressió i perquè hi hagi un rato més de tranquil·litat. Suposo que fan lo de la pantalleta perquè... ai, lo de la pantalleta. Lo de sortir a la pantalla de la room perquè els jocs es canvin i la pantalla canvi. Però aquest joc, la pantalla de... aquest tipus de pantalla té lag. Si estan jugant amb PC tenen alguns punts de lag i normalment es recomana jugar amb la training stage, coses que tenen els jocs de lluita. Molt bé aquest fall del counter, com li ha pillat amb el seu jab. I això és molt de mal, intu si l'encerto l'endevino, però no l'ha endevinat. No, perdó, però sí que l'ha endevinat i això és un contraatac com una casa. I el corner carry que és increïble, a més mireu la barra, mireu tot el que li he tret ja. La Hisui està molt bé. El fake meson. I ara molt bé, l'altre ha patat la barra per castigar-la, però l'altre l'ha tornat a patar per tindre la iniciativa. I això ha servit perquè ara l'altre estigui a la cantonada i no sàpiga què fer. Però mira, està sortint, eh? La típica de la Noels, que és tirar-te les seves dagues. I ha recuperat molta vida, eh? Mitja vida ja.
Paro, uau, wow, com li ha donat la flama. Molt bé, molt bé. Recordem que aquest personatge, la Hisui i la Kohaku, funcionen com un estil marionetista no molt. D'acord? O sigui, la Kohaku i la Hisui es poden ordenar a cada una fer diferents accions. Si portes a la Hisui, que és la maid sense l'escombra, doncs pots ordenar a la Kohaku que faci certes coses, i si no, al revés. El reset aquest, que no li entra, està molt, molt atent a la Gun Stop. I molt, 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 molt atent. No, el Cristo està... Estan malament els rètols. El Cristo està bastant atents. El triple overhead que s'ha parat, i ara el silenciat-ho l'endevint un altre cop. I ja està respectat perquè no tens barra amb un drive. El de petar la barra del hit és llegible, o sigui, et poden llegir i et poden castigar. Normalment els agents es fan amb the light shell, perquè si petes, hi ha un setge, petes la barra per curar-te o per expulsar l'enemic, castigar-te amb un shell counter. Ho porta bastant malament en Cristo, però ha fallat aquest combo. El reverse beat, que no li funciona, ha anat... Uf, aquest jab és boníssim! El jab de la Noel, que li serveix també per antiaeri, és molt, molt bo. I ja veus el Cristo, volem canviar la pantalla one more time. Comencem. Ah, Fatal Counter, algo estaves tocant, malandril. Mare meva. Safe jam, into... Ah, mira, s'ha aixecat amb shell. L'altre, molt, molt d'això, ha estat molt bé. Aguantant el shell, però ara és el tour del Gun Stop per remuntar. El reset, que sempre li està fent el reset per baix. És molt difícil entrar si sempre repeteixes la mateixa mecànica. Tens que anar variant. Molt bé, s'ha aixecat tocant, com toca, com ho faríem tothom, i a més que aquest... Molt bé, s'ha aixecat patant la barra i castigant-li. Això és el que s'ha de fer quan et lleves, o sigui, et despertes del terra. Aquesta block string salvatge. En aquest joc, quan estàs caient, certs personatges et poden anar fent combos. Però aquest joc té una peculiaritat, i és que si un cop del terra et pega mentre està en l'aire, no te'l pots bloquejar. O sigui, és imbloquejable per tu, en l'aire. I això és el que fan molts, molts, molts personatges. Bueno, molts personatges, no, aquesta sobretot, i algun altre més. La Kiha em sembla que també ho pot fer. Que et peguen a terra abans que tu, i com a terra guanya propietats de grau, i et pega i et castiga, a més, amb un Fatal Counter, amb la possibilitat de ficar tot el combo sense. Increïble. Molt bé, l'ha pillat ara, i amb el corner carry aquest, amb la torre de pastissos. No, no farà la torre de pastissos, opta per un set jump. Una altra vegada, veieu que està fakeant la taula, i a la Gun Stop ja li veu. Oh, boníssima. Sempre que veieu que tiren en diagonal, fan el backdash, farà el backdash aeri per castigar, perquè moltes vegades és possible. Però si portes el Mario et pots aixupir i els hi castigues, perquè té una hitbox més petita de lo normal. I bueno, la primera del Cristo. Molt bé. No juguen malament, El que passa és que no estic veient les guarrades que, per exemple, en fan els europeus amb la Noel, no? O els europeus, britànics i tal. Aquesta sí, aquesta està manual amb la Hisui. Aixecar-te, Moondrive, Moon Skill primer. I l'arbre màgic. Molt bé, això no matarà, però el deixa en un reset. I ara en una endivinalla. Peta, aquest estat és molt curiós, perquè no sol traurà molt més mal la Hisui, sinó que a més, si contraataqués, hagués fet l'horror, l'hagués matat. Però no. No pots tirar el shell aeri d'aquesta manera. Quan fas el shell aeri, quan aterres, tens un rato de recovery. O sigui, hi ha un moment que no pots apretar botó. Tardes més que si ho fas de la manera normal. Així que l'altre és molt intel·ligent, l'ha vist, i és molt castigable. A més que surt una pedada de d'aura a l'alinot, per tant, a tu com a rival pots dir, vale, però serà quan aterri i li casco. A més que s'activa literalment, no? O sigui, aterres i tu ja no tens la protecció. Uf! L'ha pillat així, de bones,
el reset, ara la variat, ara l'està variant amb la grab, si li està funcionant, no està anant per al slow, cosa que està molt bé. Allà podia haver fet alguna cosa al Cristo, la veritat és que no estan molt pi. Veus? Està variant els resets i li està funcionant, perquè l'altre o no està saltant i... Ui, li ha intentat castigar jo? Ha intentat castigar-li l'overhead amb un jab? No sé. Molt agosarat jo amb aquesta fes i castigat després. O Shell, i com és un especial no pot tornar-te al Shell, per tant, esteu. Això segueix amb una miqueta més de mal, que hi ha, com es diuen, Noels, que sí que et treuen molt sub d'aquesta, però bueno, si treus entre 4, 3 i 4 cas, per combo ja és molt jugable el teu estil. I segueix, la pressió de la Hisui. Oh, ara sí que li ha funcionat, és guapíssim, això que et puguis fer semi-fake de la taula, està molt bé. I el mal de la Hisui està molt, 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 molt més bé. Activació de lluna, into d'això, però no sé, ha sortit, em sembla que counter a l'esquerra, no sé si anava ja pel grab, però aquella distància estava molt lluny. Quan fas això has d'estar molt atent, si veus que l'altre ha tirat un jab, fa shell, si veus que... No, tio, no tiri la regadora, això no serveix. Bueno, serveix perquè Yiski treu-li una miqueta de manà. Sí, ui, bueno, partida pel Cristo. Però quan peta la lluna has d'estar molt pendent en el frame que està en el rival. Si no està apretant res, potser i està una miqueta més lluny que tu, potser et ve de gust matxacar, no? O sigui, pots matxacar el botonet. Si està molt a prop, optes pel grab. Si veus que ja t'ha fet això, si veus que està en les primeres fases del frame, actives alguna contra o matxaques o el shell. Si veus que ja està acabant, matxaques tu perquè guanyaràs, etc. I sobretot mirar la lluna també, perquè si l'altre també fa... Si tu veus que estàs en una posició de matxacar i l'altre té lluna, mentre tu estàs matxacant, l'altre ha pompat a la lluna i fer-te el counter a tu. Així que aquest joc és un joc de respectar fins que et deixin. La veritat. Respectes el teu rival fins que el rival et deixi. Boníssim aquest jab. Cross per baix i jab. És canela. No mata? No mata, el mal està molt escalat. I molt bona lectura, molt agosarat aquí. I ben aguantat el xil. Sempre són situacions molt tenses. No et pots deixar fer això, ja tenies avantatge tu. Són situacions molt tenses la del xil, la veritat. I jo sempre opto per fer alguna tonteria o sortir d'allà el més de pressa que pugui. Però la gent es mou per sobre teu el 100% de les vegades. Pues molt bé. Fa l'autocombo. L'autocombo into reset un altre cop. No s'està defenent ningú agarre i ho està veient. Ho està veient i ho sap. Ara ha saltat perquè no li fessin el throw, però one more time. Això no mata, però això sí que mata. Com ho ha vist, eh? És que li ha funcionat durant dues partides senceres, l'1 de no techear o no saber sortir de l'agarre o no tocar quan tens que tocar. Perquè si ells venen amb l'agarre, tu directament apretes el jab i els pares tot el combo que puguis fer. Però no. Suposo que ha intentat llegir, de vegades no és tan llegir el que farà el teu rival com ser una miqueta loco. Ser una miqueta salvatge, ser una miqueta goril·la, com diríem aquí. Molt bona, aquí sí que l'ha tejejat. Però l'altre sabia què fer després. Mola meva, com li està donant. Ui, bona, quin molt bon càstig. Molt bon càstig. No tindria que haver apretat el Shell Aeri. El Shell Aeri, comptades vegades l'has de fer i són les situacions que diguis uf. O vegis que l'altre t'està tirant un antiaeri o alguna coseta així. Però no. És més recomanable. Molt bon bait, això és el que es deia abans del... Ai, no sé com es diu, Option Select, no? Que té el joc, que tu pots fer jab, shield, jab, i si apretes jab i shield al mateix temps, en el següent frame o surt jab o surt shield. Així que molt ben parit per part del Cristo. I seguim mirant. Aquest tropeig, però no, jo no soc ningú per...
per qüestionar si està dropejant o no. Però manté el Shell. Has de mantindre el Shell. L'hagués pillat en una situació com abans. No... A la cantonada, el pressiona i ara el reset. Molt bé, molt bon defès. L'últim, molt ben defès. L'últim atac és overhead. Si no te'l saps, te'l menges i indocombo. Així que ha estat molt, molt, molt fi aquí el Cristo. Anda, DP. I això, reset, el grab. I... tornarà a fer? Ah, no, no, no. Molt bé, molt ben vist. No sé com li ha entrat allò, però li ha entrat, i si ho ha vist, perquè ha semblat reacció, o sigui, hi ha hagut un delay entre el, entre la caiguda i l'atac aquest. Veurem un last attack? L'està baitejant? Molt bona pillada. L'altre no està tirant, no està tirant cops a l'aire, per tant no el veurem. Que jo voto sempre per tirar algun punyet a l'aire mentre l'altre està amb l'Stark, eh? Que no... no el, en aquest joc no has de respectar tant com sembla. I si respectes, tota, tota la iniciativa és del rival. O sigui, si el rival et peta l'Stark i tu no fas res, la iniciativa és del rival. Si fas algo, pues ja la collones. Diu, aquest està boig. Molt ben jugat per part de la Gustop, eh? La Gustop no està fent els resets com toca, però ha vist l'habilitat del seu rival i la veritat és que l'ha explotat hasta l'infinitum. I no juguen re malament, eh? Aquesta persona juga molt, molt, molt bé. Millor que jo. I ja està, ja hem vist com juga Brasil. La veritat és que juga molt bé. La veritat és que juguen amb les tàctiques que juguem tots. O sigui, tots tenim la mateixa baralla de cartes trampa. I sí que, sobretot a la Gustop, ha estat molt, molt al tate de què podia robar i què no, eh? Al principi no estaven entrant els resets, no estaven fent els resets com tocava, no estava mixejant, sobretot el... no estava canviant entre tipus de resets, i al final ho ha fet. Al final ha vist que se li donava al seu rival molt malament tatxear les coses, o sigui, fer la defensa a la guàrdia i, o reaccionar directament, perquè a la distància que ella, si hagués matxacat quadrat, jo crec que li hagués donat alguna sorpresa o algun susto, i després, quan estàs en l'Stark, no l'has de deixar, no l'has de deixar pressionar. Però juguen molt bé, eh? O sigui, no sé què em trobaré a la Evo, em trobaré moltes bèsties pardes, però hòstia, m'han sorprès. La gent de Meltyblood Brasil treu molts vídeos relacionats amb Meltyblood, és... després d'Estats Units i Japó potser són la tercera potència en vídeo del Melty. O sigui, tenen un torneig cada dues setmanes del Meltyblood al 3 segons corrent code. I del Time Lumina també treuen algun de tant en quant, les agrada molt l'altre, però aquest també el juguen. I molt bé, espero que us hagi agradat. Sobretot aquests vídeos m'ajuden a mi a entrenar el Meltyblood ara que anem a la Evo i a veure el nivell que està tothom en aquesta competició i veure tàctiques noves que jo no sabia que existien. La veritat és que de moment no m'estic trobant amb moltes coses, suposo que la gent està guardant-se les tècniques o la basura per la competició. Jo és que ja tinc clar que a les dues primeres rondes jo trauré tot el meu repertori de trucs. Estic mentalitzant molt fort perquè a les dues primeres partides, o sigui, tota nova partida que jo jugo, les enfoco com si fos la final de l'Evo. I la veritat és que estic guanyant més partides a gent de més nivell del que em tocaria. I ja està, que he jugat molt bé, que és gent que està tirant a un joc que la veritat és que no a molta gent li agrada, però un joc que és molt divertit i que us recomano que el millor el proveu, que el pirata o la versió comunitària o el que vosaltres voleu, però proveu-lo, que està molt xulo. I dit això, espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li like, subscriviu-vos i a la campaneta perquè no recordo cap dels meus vídeos. Ens veiem en el pròxim, adeu!